El Deixarem és el millor del món, perquè jo què sé, és que és el millor. És la sensació de saltar. És de puta mare, sempre estàs muntant amb gent i sempre hi ha algú molt engorilat i... Quan penso en la bici només em ve el cap el mountain bike, pedalar i baixar molt el millor possible. He descobert una zona de Catalunya que és impressionant. I és brutal, el clima a sobre és perfecte. Descens per mi ha passat a ser del que va ser una afició de xaval, la modalitat de vida per mi, no? Al final ho he passat bé i m'he motivat per sortir en bicicleta, que és el que compta. La velocitat, el resum és la velocitat. Oi tant, això és un espectacle. Buacs!